El tema que ens acompanya són propostes de l'economia solidària per una Catalunya lliure. Com deia, per abordar aquesta temàtica partim de l'obra del llibre dels Jordis, perquè són quatre Jordis que s'han posat d'acord per escriure un llibre publicat per Icària dins de la col·lecció Mas Madera, Economia solidària per una Catalunya lliure. Ells són en Jordi Estivill, el Jordi García, Jordi Valls i Jordi Via. De tot el que he llegit amb el llibre, que resumeix molt bé quina seria el substrat que hi ha sobre el voltant de l'economia solidària ara mateix i que potser doncs, pot donar servir de base per obrir aquesta taula. És un paràgraf que és molt escuet i que llegiré en un minut. Diu així: l'economia solidària es presenta i està present com una resposta propositiva a la creixent deslegitimació de l'Estat, com una defensora de les identitats territorials, com un nou enfocament del desenvolupament socioeconòmic, com un nou espai públic que s'obre camí entre l'Estat i el mercat, com l'aplicació del dret a decidir en el camp socioeconòmic, com un lligam entre autodeterminació i autogestió, com una penetració democràtica del punt de vista cultural i polític, en fi, com una confluència d'actors i moviments socials que cerquen, formulen i apliquen formes alternatives de vida per a un futur més just i solidari en un país lliure. Aquest país és, evidentment, Catalunya i, per aprofundir sobre això, els tenim aquí. Per tant, Jordi Via. No ens plantegem inicialment el parlar de les aportacions a l'economia social i solidària a una Catalunya lliure com un receptari. Em sembla, en a mi, que portaré el fil conductor de la presentació del llibre, que convé contextualitzar l'elaboració del propi llibre en relació a l'economia social i solidària i en relació a una manera d'entendre tant l'economia social i solidària com el propi fet nacional. D'on neix aquest llibre? Els autors, aquests quatre Jordis, que ens en diem de debò, no insisteixo, formem part d'aquesta realitat diversa i inclusiva que és l'economia social i solidària. Una realitat diversa i inclusiva, significativa, qualitativa i quantitativament en el país, sí que està formada per experiències empresarials cooperatives, per experiències vinculades a associacions i fundacions que desenvolupem activitat econòmica, per experiències vinculades també a una comprensió de l'economia que va molt més enllà d'entendre l'economia com un mer intercanvi de productes i serveis, suport monetari. Per tant, realitat diversa i inclusiva. Una realitat diversa i inclusiva que incorpora també xarxes d'intercanvi, experiències de treball col·laboratiu, horts comunitaris, etc. Una realitat respecte a la que ens agrada insistir que va molt més enllà del que podríem considerar una entelèquia teòrica, una aproximació intel·lectual o acadèmica a la necessitat, a l'interès de que l'economia estigui al servei de les persones. Poder fer aquesta presentació del llibre Economia solidària per una Catalunya lliure en el marc d'una fira d'economia solidària ens ajuda a fer entendre que som realitat, que som concepte, que som proposta estratègica i que som realitat. Aproximadament 180 realitats de l'economia social i solidària estem aquí organitzades i presentades de forma que es fa visible que en bona mesura el nostre dia a dia, pel que fa a les nostres necessitats, es pot atendre dins del món de l'economia social i solidària. Per tant, ens sembla rellevant insistir, remarcar el fet de que els autors formem part d'aquest món.
formem part d'aquest món en bona mesura des de la vivència d'experiències en el pla concret, en el pla del desenvolupament de projectes determinats de tipus cooperatiu. Des del nostre punt de vista, l'economia social i solidària no tindria, segons quina fos la seva formulació, per què plantejar-se algun tipus de proposta en relació a un moment com el que viu el país. És a dir, no necessàriament hem de pensar que qualsevol concepció, qualsevol excepció, qualsevol manera d'entendre l'economia social i solidària s'ha de preocupar de fer una proposta en relació a quina convindria que fos una societat millor, una nova societat d'una nova República Catalana. Considerem que aquesta reflexió, proposta que fem en el llibre i que d'alguna manera us transmetem ara, no entrarem en detall, perquè nosaltres sí que hem vingut a parlar del nostre llibre, però en qualsevol cas no es tractarà de que ara fem un desenvolupament detallat del que diu el llibre. Aquest llibre, aquesta proposta, no seria possible si no entenguéssim que l'economia social i solidària esdevé en si mateix una proposta social i econòmicament transformadora. Nosaltres això, dins de la xarxa d'economia solidària, de la que formem part, no ho donem per suposat, sinó que ho explicitem. L'economia social i solidària vol recuperar la dimensió humana de l'economia, s'ha d'orientar a la satisfacció de necessitats. Ens agrada dir especialment que es centra, que fa possible la racionalitat reproductiva de la vida, de què ens serveix l'oikos, l'economia, la gestió de recursos, si no és el servei de les persones, el servei de la comunitat de què formem part, en tots els sentits, no només en relació al producte o servei que oferim, sinó en relació també a com treballem, en com desenvolupem la nostra activitat, en com desenvolupem les nostres empreses. Avui no us ho he dit, perquè segurament toca menys, però a mi m'agrada presentar-me, quan parlo d'economia social i solidària, com a empresari cooperativista. Perquè normalment, com que en les xerrades que fem hi ha una càrrega conceptual i de proposta estratègica, doncs hi ha gent que això li queda com allunyat del que considera d'una forma, diguem-ne, insuficient des del nostre punt de vista, que és una activitat socioeconòmica, socioempresarial. No? Per tant, des d'aquesta concepció transformadora de l'economia social i solidària, al servei de les persones, una concepció transformadora que du a la pràctica concreta valors alternatius, l'autogestió, l'ajut mutu, la democràcia econòmica, l'equitat, la independència, el compromís amb la societat, per nosaltres no són paraules, per nosaltres són fets imprescindibles, perquè si aquests valors no els duem a la pràctica, allò que pretenem, que és desenvolupar experiències, empreses d'economia social i solidària, doncs simplement no tindria sentit. No? Per tant, la nostra concepció, la nostra pràctica d'economia social i solidària és transformadora. El nostre dia a dia empresarial és transformador. Això no és un conte de fades. Eh? O sigui, el nostre dia a dia és transformador, però està ple de dificultats i de gestió de contradiccions, també. Però, en qualsevol cas, en el substracte dels autors que hem treballat aquesta reflexió proposta al voltant d'una nova República Catalana, doncs aquesta convicció absolutament compartida de l'economia social i solidària com a fet transformador esdevé absolutament cabdal. L'economia social i solidària, des d'aquesta pràctica i voluntat transformadora, difícilment podria aportar a un procés d'emancipació nacional algun tipus de proposta si en si mateixa no tingués la voluntat d'esdevenir subjecte transformador, subjecte polític. Un dels aspectes rellevants d'aquesta Fira d'Economia Solidària ens diu que, a més
i això és imprescindible, de desenvolupar la nostra feina del dia a dia, responem a una convocatòria d'una xarxa d'economia solidària que diu que vol fer visible una nova manera d'entendre l'economia i que vol fer visible aquesta nova manera d'entendre l'economia des d'una estratègia conscient, des d'una estratègia volguda. L'economia social i solidària com a subjecte polític afirma i suposa que es consideri l'economia solidària com una economia de caràcter pal·liatiu. És a dir, pel sistema econòmic hegemònic, pel sistema econòmic capitalista, l'economia solidària pot tenir sentit únicament i exclusivament des d'un punt de vista pal·liatiu. És a dir, tot allò que no pot resoldre el mercat, que se n'encarregui l'economia solidària. Dit d'una altra manera, que se n'encarregui l'economia solidària com una nova beneficència, com una economia de beneficència del segle XXI. Dins de l'economia solidària existeixen i són imprescindibles experiències de caràcter pal·liatiu, però existeixen i són igualment imprescindibles experiències de caràcter preventiu i de caràcter transformador o una combinació dels tres aspectes. Per tant, això, quan afirmem la voluntat de construir economia social i solidària com a subjecte polític, aquest aspecte ens sembla absolutament imprescindible. I ens sembla important insistir-hi perquè apareixen, existeixen, en relació sobretot a determinades universitats privades vinculades a determinats corrents religiosos, fins i tot càtedres d'economia solidària, que conceptualitzen, tendeixen a conceptualitzar en aquests termes que jo estic criticant en aquests moments l'economia solidària i que poden organitzar sense massa, sense cap dificultat jornades d'economia solidària recolzades en les polítiques de responsabilitat social corporativa de grans multinacionals com Repsol o Telefònica, per exemple. Per tant, això a nosaltres des de la xarxa d'economia solidària, si més no ens sembla discutible. Ens agrada explicar aquesta estratègia de conscient de construcció d'economia social i solidària com a subjecte polític en termes, ja fa uns quants anys, no sé massa bé què se li va acudir, de reapropiació de l'espai públic. Espai públic, entès no en el sentit, diguem-ne, d'urbanisme, espai públic físic, sinó en el sentit de l'espai dins de l'economia d'allò que és popular. Públic, relació etimològica, el populus, que ens explicava, jo si més no vaig aprendre de l'estimant Lluís Maria Xirinax, doncs, i què és el que ens deia? Hem caigut en la trampa de la transició quan hem acceptat les regles del joc que ens han imposat, diferenciant allò públic i allò privat, i aquí ja ens han atrapat aquells que considerem que hi ha d'haver altres maneres de fer economia i altres maneres de fer política. Aleshores, això, alguns ja fa molts i molts anys ho escoltàvem i amb el temps ho hem anat madurant. Aleshores, quan hem vist la necessitat de que la nostra economia social i solidària esdevingués subjecte polític, hem dit, doncs té absolutament sentit aquest fet de reapropiació de l'espai públic en aquests termes. Com ens en reapropiem? Fent evident que són pràctiques d'autoorganització i d'autodeterminació en l'àmbit econòmic i que contribuïm a construir democràcia econòmica. Per tant, ens sentim, en aquest sentit, germans d'altres processos d'aprofundiment i de radicalització democràtica de la nostra societat. Ens sentim germans de tots els processos en relació a les dinàmiques d'organització política que aprofundeixen la democràcia participativa, en tots aquells processos que tenen a veure amb la democràcia ambiental i, atenció, perquè això es relaciona directament amb el contingut del llibre, amb tots els processos que tenen a veure amb l'exercici del dret a l'autodeterminació. Per tant, en relació
a un compromís social de radicalització i d'aprofundiment de la democràcia, nosaltres que operem en l'àmbit de l'economia som germans d'aquest procés. Hi ha un aspecte rellevant també en relació a la reapropiació de l'espai públic que comentem, que us comento. Aquests són aspectes, aquest conjunt d'aspectes que tractem d'alguna manera els capítols primer i tercer del llibre. L'estratègia conscient i volguda de construcció de mercat social, i dins d'aquesta estratègia volguda de construcció de mercat social, per qui no ho sàpiga, mercat social és l'encaix entre l'oferta de productes i serveis produïts amb criteris de sostenibilitat social i ecològica amb aquells àmbits que volen consumir de manera crítica, de manera conscient. Tant per l'economia social i solidària, aquesta és una estratègia absolutament primordial. I aquesta estratègia absolutament primordial passa necessàriament per un desenvolupament de mercat social a nivell territorial. I aquí es dona novament, a part de l'aspecte conceptual d'aprofundiment de radicalització democràtica que ens vincula amb l'exercici del dret a l'autodeterminació, ens vincula també amb el territori. No hi ha procés d'emancipació nacional, ens sembla a nosaltres, que no es desplegui des d'una dinàmica popular de base. Tenim un magnífic exemple del que vol dir mobilització popular des de la base amb l'experiència que estem vivint al si de l'Assemblea Nacional Catalana, per exemple. Per tant, de la mateixa manera que un procés d'emancipació nacional considerem que no és desplegable, desenvolupable, sense una dinàmica d'autoorganització de base, l'economia social i solidària tampoc, sense una dinàmica d'autoorganització de base que ens vinculi en aquesta estratègia de construcció de mercat social amb el territori. Per tant, aquí situats els aspectes que semblen més rellevants per explicar d'on neix aquest llibre. De la nostra pertinença a l'economia social i solidària, d'una concepció transformadora de l'economia social i solidària i de l'evidència d'una estratègia explícita de construcció d'economia social i solidària. Per fer un salt, des d'aquest plantejament, què ens hauríem de contestar, ens sembla, a l'economia social i solidària en relació a què fer pel que fa a un procés d'emancipació nacional en el que considerem que estem en aquests moments. Podem restar al marge d'aquest procés d'emancipació nacional? Què hi podem fer? Nosaltres considerem que ni podem ni hem d'estar-hi al marge. Pel contingut transformador al que m'he referit, i per l'estratègia que hem apuntat que estem contribuint a desenvolupar des de la xarxa d'economia solidària. Però això segurament seria insuficient també si ho deixéssim circumscrit única i exclusivament a la nostra manera d'entendre l'economia social i solidària. Una de les coses que vaig aprendre quan vam començar el nostre projecte cooperatiu és que havíem de procurar no donar percebudes o per enteses coses. És a dir, si un company o una companya de la cooperativa deia A, els altres no havíem de pressuposar que aquest A era el que nosaltres enteníem, ho havíem de contrastar. Aquí estem en un marc en el que estem parlant d'economia social i solidària, de qüestió nacional, de procés d'emancipació nacional, de República Catalana, d'independència. Aquesta concepció d'economia social i solidària que estem compartint amb vosaltres ens connecta amb un procés d'emancipació nacional, de construcció de nova societat, de la nova República Catalana, en relació a la nostra concepció del que és nació i del que és projecte nacional. En el fonamental, nosaltres no vivim la nació com un procés tancat, acabat, que prové dels nostres ancestres. Això existeix, òbviament. Llengua, cultura, tradicions. Però nosaltres li donem molta importància a la nació com a el resultat d'un procés dinàmic que està en contínua evolució. I aquest procés dinàmic i en contínua evolució estructura i articula també un espai de vertebració econòmica i de vertebració comunitària. Per tant, la nació com a procés dinàmic.
si la nació és un procés dinàmic, això ens passa, comporta que nosaltres entenguem el projecte nacional com el resultat d'un projecte que està en permanent construcció i des del nostre punt de vista, encaixant amb aquesta manera d'entendre l'economia social i solidària, en relació a un procés continuat que ha de permetre la millora continuada de la nostra societat. Per tant, un procés continuat de construcció d'un nou model de societat. Des d'aquesta òptica de l'economia social i solidària, ens agrada dir i afirmar que volem crear condicions per desposseir l'Estat d'allò que aquest ha desposseït els ciutadans, que és la nació. Això és molt xirinaquià, també. Però a mi m'agrada, i cada vegada que ho he comentat, com a mínim els meus companys, no sé si per no haver-me d'escoltar més, però en qualsevol cas no m'han dit no, això no ens interessa per res. En qualsevol cas, des del meu punt de vista, aquest és un aspecte substancial també en el conjunt de propostes, en el conjunt d'aspectes que expliquen aquesta articulació entre economia social i solidària i procés d'emancipació nacional. Hem volgut, i hem donat molta importància en el llibre, el que en podríem dir fer evident que els autors del llibre no estem descobrint la sopa d'all. Perquè, esclar, algú podria dir aquesta penya, començaments del segle XXI, que provenen del món cooperatiu, s'estan preocupant en aquests moments de la transformació social i s'estan preocupant d'aquests moments de vincular aquest procés de transformació social amb un procés d'emancipació nacional. I aquí, i d'una forma rellevant, bueno, si dic en Jordi, no cal que us digui quin, en Jordi Estivill, doncs ha fet un treball significatiu en relació a aspectes que des del nostre punt de vista són històricament rellevants. La cosa ve de lluny, s'expliquen, es desenvolupen en el llibre. Referències als gremis medievals, a les pràctiques d'autoorganització popular. Alguns ens agrada pensar que en determinats aspectes la proximitat entre l'economia social i solidària i els processos d'emancipació nacional tenen a veure amb un dispositiu, amb un aspecte comú que compartim, la resistència nacional i la resistència de les classes populars en relació a l'economia. El que som com a nació, sense estat, en bona mesura s'explica per la capacitat d'autoorganització del poble català. Un poble català que ha viscut i viu en relació a l'economia, a la defensa dels interessos de les classes populars, ha viscut avenços i lluites importants també vinculades a l'autoorganització popular. Per tant, aquests aspectes històricament rellevants reflecteixen moments de coincidència, també alguns moments de separació entre els processos de transformació social i els processos d'emancipació nacional. I, en qualsevol cas, es traspua un denominador comú que fa visible aquesta articulació, aquesta coincidència entre els dos processos en relació a la defensa i l'arrelament del territori, la redefinició d'un nou espai públic i col·lectiu, que significa l'avenç i el desenvolupament d'aquests processos, el fet, ja m'hi he referit, doncs de l'economia social i solidària, de l'economia cooperativa des d'un punt de vista històric, doncs com a experiència en relació al dret a decidir en el camp socioeconòmic, etc. Seguim avançant en el fil del llibre, doncs hem fet una descripció del que considerem economia social i solidària, ens haurem referit a quina és la realitat de l'economia social i solidària en el país, ens haurem referit en el capítol 3 doncs, a tots aquests aspectes rellevants, aquesta cronologia històrica que ens aproxima
experiències històriques viscudes com a país i com a societat. Haurem viscut també una primera aproximació als vincles conceptuals entre ambdós processos i ens aboquem ja cap al final del llibre, on tenint com a punt de partida un convenciment, despleguem aquí alguns aspectes d'una manera una mica més precisa i una mica més concreta pel que fa a l'aportació de l'economia social i solidària al procés d'emancipació nacional. Novament, ens contestem a una pregunta. És a dir, sense poder polític es poden emprendre canvis globals de model socioeconòmic? A nosaltres ens sembla que no. A nosaltres ens sembla que no. Per tant, nosaltres, gent de l'economia social i solidària, que l'entenem en relació a aquests termes, aquest caràcter transformador, que no repetiré, entenem, considerem que el moment social i nacional que vivim obre les portes a plantejar el que considerem que ha de ser un nou model socioeconòmic des de l'economia social i solidària, i obre les portes també a imaginar-nos què podríem començar a fer si nosaltres tinguéssim també poder polític. Atenció, perquè aquí hi ha un aspecte que fem explícit en el llibre. Nosaltres som del parer que si ens imaginem la independència del país, la independència de la nostra societat única i exclusivament en termes polítics, deixem-ho dir així, considerem que això no és independència. Ens sembla que la independència l'assolirem quan sigui possible la independència política, òbviament, però també la independència social i la independència econòmica. Citem alguns casos en el llibre, on afirmem en el llibre que són coneguts casos que han assolit la independència formal política, però que en termes socials i en termes econòmics han seguit aquests països, aquestes societats, aquestes nacions sent absolutament dependents encara. No? Per tant, ens sembla que és molt important en el moment en el que estem, això estaria també en l'explicació, en la justificació del llibre que us estem presentant, insistir en aquest fet. Insistir en aquest fet. Una persona quan es fa adulta no, difícilment pot esdevenir independent si no s'emancipa també des del punt de vista econòmic. Això que és obvi des del punt de vista personal, a vegades perdoneu, és menys obvi des d'un punt de vista social, des d'un punt de vista de les societats nacionals. Per tant, si ens responem a aquesta pregunta, que per transformar social i econòmicament la nostra nació, la nostra societat, no hi ha nació sense societat, deixeu-m'ho dir així també, això també ho tenim molt clar. Necessitem poder polític. Què hi aporta? Què hi pot aportar aquest procés de transformació socioeconòmica que nosaltres considerem que hauria de ser factible, que seria desitjable que fos factible en l'arrencada de la nova República Catalana? Si considerem que un nou model socioeconòmic transformador, millorador de la nostra societat, superador de les dificultats socials i econòmiques de la nostra societat, s'hauria de recolzar en el desenvolupament de la cooperació, en la millora de la qualitat de vida, en la sostenibilitat, aquí plantejada en termes més circumscrits, la sostenibilitat ecològica, en l'equitat, en la participació de les persones de la societat, en el desenvolupament d'aquest nou model socioeconòmic. Això, aquests aspectes, fonament d'un nou model socioeconòmic, ens connecten absolutament amb aquesta manera d'entendre l'economia social i solidària com a manera de fer empresa i economia des d'un punt de vista transformador. Per tant, aquí l'economia social i solidària no hi aporta només el que en podríem considerar
aspectes font d'inspiració d'un nou model socioeconòmic més equilibrat, més sostenible, sinó que hi aporta també una realitat pràctica. L'economia social i solidària al nostre país és un, ja m'he referit abans, és una realitat. I una realitat a la que moltes persones, empreses, organitzacions de federacions de cooperatives, xarxes d'economia solidària, estem esmerçant esforços perquè es faci visible. Per tant, aportem pràctica de valors que són fonts d'inspiració per a un nou model socioeconòmic i aportem també una realitat. Milers d'empreses i entitats, milers de persones estem ja implicades en el desenvolupament de pràctiques d'economia social i solidària. Aquesta lògica d'economia social i solidària en relació al nou model socioeconòmic transformador ens fa parlar, i ho proposem en el llibre, de la necessitat d'una transició cap a una economia plural. Una transició cap a una economia plural que considerem que ha de passar per reorientar l'economia a partir de la regularització del sistema financer i monetari. Deixem-ho fer un parèntesi aquí. Perquè no sigui obvi solament. Els autors estem convençuts de que la crisi que estem visquent és una crisi sistèmica. La crisi que estem visquent no és una crisi puntual, conjuntural, la crisi és sistèmica. És financera, és social, és ecològica, és energètica, és de valors. A mi m'agrada dir que per ser crítics amb el sistema socioeconòmic no cal tenir una especial consciència crítica. El que cal és tenir sentit comú. A cap de nosaltres se'ns acudiria reconstruir un edifici al damunt d'uns fonaments esquerdats. Doncs això que sembla tan obvi és el que està passant en aquests moments. La nova República Catalana no hauria d'aprofitar l'embranzida social orientada a una transformació estructural radical en el sentit de profunda de la nova manera d'organitzar la política, d'organitzar la societat per no construir no reconstruir un edifici al damunt d'uns fonaments esquerdats, que són els fonaments que expliquen el model econòmic actual. Per tant, a nosaltres ens sembla absolutament de sentit comú, més enllà de, fins i tot de determinades ideologies. Ens hi va la supervivència de l'espècie, permeteu-me la rotunditat, però jo crec que no hem de desmereixer l'oportunitat que tenim en relació al procés que estem vivint des d'un punt de vista nacional per fer aquest tipus d'aportació, aquest tipus de reflexions. Aquesta manera de reorientar l'economia, a més del control del sistema financer i monetari, hauria de prioritzar les necessitats democràticament decidides. Com treballem les nostres empreses cooperatives? Treballem, procurem treballar, no sense dificultats, no sense contradiccions, exercint, com hem dit, la democràcia econòmica. Entenem que la democràcia ha d'estar també en el pla econòmic. Els que per edat varen viure a l'Assemblea de Catalunya recordarem que es parlava d'accés del poble al poder polític i econòmic. D'aquests punts de l'Assemblea de Catalunya, a finals de la dictadura, ben just, hem pogut parlar de l'accés del poble al poder polític i encara l'accés del poble al poder polític únic exclusivament des de l'exercici de la democràcia representativa, però en cap cas, o molt poc, pràcticament, de la democràcia participativa. I parlar de democràcia en economia doncs és un aspecte que encara tenim pendent. Ens sembla absolutament imprescindible, en relació a aquesta reorientació de l'economia, fer visible l'economia reproductiva, tot allò que té a veure amb el treball domèstic i amb el treball de les cures. Això connecta, entre altres aspectes, amb la comprensió del que és economia des de l'economia social i solidària. El que és economia per l'economia social i solidària no és exclusivament allò que intercanviem en un mercat. És també
té a veure també amb la gestió de recursos no necessàriament intercanviables monetàriament. La donació, intercanvi, etc. Per tant, aquesta economia reproductiva, que és absolutament imprescindible pel manteniment, pel desenvolupament, per la millora de benestar, de qualitat de vida de les nostres societats, s'ha de fer visible també. I un darrer aspecte, quan parlem de reorientar l'economia, s'ha de reconvertir la producció i el consum en relació a la disminució de recursos i a l'optimització de la gestió de l'energia. Per tant, nou model socioeconòmic inspirat en bona mesura amb el desenvolupament pràctic i amb la realitat de l'economia social i solidària, unes línies de treball respecte a l'ordenació de l'economia, aquestes quatre que us he comentat, i en paral·lel plantejar la necessitat de reequilibrar en aquest procés de construcció d'economia plural el que és sector privat i el sector públic. I entenent que sector públic no és només sector públic institucional, torno a referir al populus, al públic, i entenent que sector públic és l'institucional, però és també el sector públic social, que és del que forma part l'economia social i solidària. Quan en Lluís Maria Xirinacs ens deia ens hem deixat atrapar per la trampa dels pactes postdictadura i deia hem acceptat unes regles del joc on només hi ha activitat econòmica pública o privada i on només hi ha empresaris convencionals i classe treballadora organitzada en sindicats, tenia raó perquè això amagava altres realitats econòmiques com les de l'economia social i solidària. Per tant, en aquest procés de construcció d'economia plural que ens sembla consubstancial a l'aportació de l'economia social i solidària al nou model socioeconòmic de la nova República Catalana, ens sembla molt important que es vagi treballant també aquest reequilibri. Acabem el llibre fent unes propostes, unes línies estratègiques, a les que no hi entraré ara en detall, ens allargaríem molt, però que en qualsevol cas, doncs, en el moment del debat, si ho volem, doncs podem entrar-hi d'una manera més precisa. En qualsevol cas, dir-vos que són unes propostes absolutament factibles, absolutament concretables, desenvolupables ja en aquests moments, i que són un tipus de propostes que es refereixen al foment de la sostenibilitat social i ecològica, al foment de l'economia social i solidària, al foment i a l'aprofundiment de la democràcia participativa. O sigui, que són un conjunt de propostes que bona part d'elles ja tenen un reflex i ja es poden explicar en relació l'aplicació de polítiques socioeconòmiques que s'estan duent en altres llocs del món en aquests moments i fins i tot algunes pràctiques que ja s'estan desenvolupant en el nostre país. Fer un llibre així doncs és una aventura. Una aventura no únicament perquè sigui l'obra de quatre Jordis, que això sempre és curiós, no? I veurem on anirem a parar tots plegats, els quatre Jordis, vull dir, fent aquestes coses que hem fet, sinó també perquè llançar un llibre així en el moment actual doncs, té un cert caràcter de llançar-se en un espai del que en tenim algunes coordenades però no l'acabem de percibir sobretot en tota la seva amplitud. I jo diria que una mica el llibre el que vol fer és diguem-ne, treure una mica de neguits i crear més il·lusions. A mi em sembla que el país està mig partit entre molta gent que pateix la crisi i que la pateix a les seves carns i que veu com es degraden les condicions de vida i de treball, que veu com tots els drets estan socavats cada vegada més, que veu com aquesta crisi ens està guanyant, per dir-ho així, està degradant el capital social i col·lectiu de tots plegats, però al mateix temps amb una il·lusió de que potser tots plegats serem capaços de construir un altre país i una altra societat. I em sembla que és entre el neguit i l'il·lusió on ens situem per fer aquesta mena de
llibre que qualificaria propositiu de combat i de reflexió, que és el que el llibre que estem presentant ara. I ho fem, jo diria, convençuts, com ha dit en Jordi, aquest Jordi, de que l'economia social i solidària té alguna cosa a dir. Ho fem convençuts de que és un moment oportú i important per dir coses, és a dir, que no podem deixar de fer que en el debat que hi ha en el conjunt del país, aquest debat es quedi circunscrit i únic i exclusivament als termes de la independència política. Estem convençuts, ell ho ha dit, jo ho reafirmo i suposo que ho compartim desplegats, que no hi ha independència política verdadera sense una sobirania econòmica. I pensem que l'economia solidària té algunes coses a dir sobre això. No, pensem que l'economia solidària, diguem-ne, pot aportar un conjunt de reflexions i un conjunt de pràctiques que es constaten en aquí que permeten, diguem-ne, fer aquest lligam entre el dret a decidir, l'autodeterminació i aquesta autodeterminació plasmada en termes també econòmics, socials, culturals, mediambientals, alimenticis i del conjunt de la vida de la gent. I em sembla que el llibre el que vol és donar ànims a tots aquells que estem convençuts de que en el debat actual calen propostes que vagin més enllà de les propostes que només es circunscriuen a parlar del procés d'una independència política. Ens sembla que és molt important donar esperances, donar il·lusions als que creiem que aquest procés ha d'anar complementat, és necessari, però no és suficient per fer avançar el conjunt del país. I em sembla que aquesta seria una mica els quatre afegits que jo faria a les paraules del mestre Via. Clar, jo crec que en aquest procés complex, no, de sumes i restes de sectors socials favorables a la, no, a la independència d'aquest país, no, crec que la majoria de la gent doncs, vol o volem la independència bàsicament per viure millor. Jo no diré per canviar-ho tot i que m'agradaria, perquè crec que això a curt termini és molt complicat, però sí per viure millor. És possible que alguns dels plantejaments doncs, que fem en el llibre, que com s'ha dit abans, al capdavall doncs, no estem proposant, o sigui, nosaltres acabem fem l'últim capítol del llibre fent una sèrie de línies estratègiques, com ha explicat en Jordi Via, doncs, diguem-ne, de construir un nou model socioeconòmic a 10 anys vista. És a dir, no estem fent una proposta de sistema anticapitalista, postcapitalista, estem fent una sèrie de propostes per dir, escolta, anem a viure millor, per tant hem de fer un nou model econòmic que agafa coses que van des de coses que s'estan practicant a països nòrdics, a països doncs, llatinoamericans, al Quebec o a França. És a dir, no estem, però ens agradaria, però no ens imaginem doncs, que la correlació de forces en aquests moments ens permeti l'any 2015 o l'any 2016 doncs, una societat possiblement com la que molta gent que estem aquí voldríem, però sí una societat en camí cap allà. No, i pensem que en aquesta, aquest model o aquesta proposta que fem, doncs potser sí que hi ha que resta alguns sectors especialment privilegiats, algunes capes socials privilegiades de la societat catalana, que evidentment les hi ha, que davant unes propostes d'aquesta mena es fan endarrere en el seu desig, diguem-ne, sobiranista o independentista. Però al mateix temps, diria jo, penso que aconseguim sumar molta altra gent doncs que potser no se sent ni tan sols catalana, se sent espanyola, com és ben legítim, i que veuen, com a petits segments de la població estan veient, doncs que la independència de Catalunya és millor perquè poden ells viure millor i els seus fills. No? I per tant, jo crec que en aquesta aritmètica no solament hem de pensar qui restem, sinó també a qui sumem. I després hi ha una altra cosa, i és molt bé, declarem la independència, però el dia després què fem? Quina fiscalitat tenim? Seguint com fins ara, en què el 39% dels impostos provenen de les rendes del treball i només el 19% de les rendes del capital. Quina mena de lleis laborals tenim? Quina llei de cooperatives existeix? Per tant, hi ha tota una sèrie de coses que no podem deixar a la improvisació, perquè sabem perfectament que si deixem a la improvisació, la gent que està manant ara serà la que tornarà a manar després sota una altra bandera. Per tant, vol dir que la independència vol dir que s'obre un procés constituent. I aquest procés constituent vol dir que hem de tornar a redefinir les regles del joc.
Alguns i algunes voldríem molt més del que pensem que legítim que podem aspirar, però pensem que és important constituir un pol, diguem-ne, social, doncs que demani una independència a l'hora que vulgui construir una societat catalana socialment i econòmicament avançada. I és en aquesta línia de propostes que, com s'ha dit abans, no són propostes res de l'altre món, però són propostes avançades en què penso jo doncs, que ens basem nosaltres a fer aquestes línies inspiradores de l'economia solidària per una economia doncs, catalana per els propers 10 anys vista. Després ja en parlarem. Sobre el tema de les dades, amb el llibre mateix ens hem intentat referir, també posant primer en rellevància la dificultat que és donar dades i fer una anàlisi més quantitativa de la realitat de l'economia social i solidària, perquè recull pràctiques que estan formalment constituïdes, però també pràctiques que no estan formalment constituïdes, no? Com puguin ser xarxes d'intercanvi, per exemple. No? Llavors, dona una dificultat gran a l'hora de recollir les dades. No? També el que hem vist és que estan molt sectorialitzades, per exemple, doncs, cooperatives, societats laborals, per exemple, per forma jurídica, però d'agregats també n'hi ha poc, no? Sobretot de la realitat de Catalunya. A nivell de l'Estat s'ha fet algun avenç, però aquí encara ens costa. No? Però per donar alguna xifra, per exemple, citem a nivell de cooperatives, que hi ha 4.000 cooperatives a Catalunya i generen 40.000 llocs de treball, i això ens pot donar una certa aproximació i referència de dades. No? També en comparació amb l'empresa mercantil, citem algun estudi que recull com la destrucció de llocs de treball respecte a l'empresa mercantil de les cooperatives és menor, no? Com la capacitat de resistència, no? Respecte a l'empresa convencional. Llavors, dones una certa aproximació del que comentaves, del que podria ser una certa recull de volum i comparativa respecte a l'empresa mercantil o l'empresa multinacional. Moltes gràcies, repeteixo, com he començat, per haver vingut, per haver participat en aquestes dues hores, per haver fet política de veritat, que és la que cal fer i en la que cal continuar. Gràcies.